Una de les majors agressions que hem patit des de sempre com a poble per part de la dreta ha sigut l'atac a la nostra llengua, l'atac al valencià, el nostre català. La dreta sempre ha volgut reduir la seva utilització a l'àmbit privat, familiar i al folklore. I en aquest sentit va el projecte de llei orgànica d'ensenyament, la coneguda com a llei Wert, que relega el valencià a una assignatura optativa. Quines mesures pensa prendre, senyor Fabra, per aturar aquesta ofensiva de la dreta espanyolista que atenta contra el nostre autogovern i contra la llei d'ús i ensenyament del valencià? Què pensa fer vostè, senyor Fabra, per a defensar-nos d'aquest ministre que vol espanyolitzar-nos? Senyora consellera. Gràcies, senyor president. Senyor Albiol, el primer que hauria vostè retirar és que el valencià és el nostre català. Això és una ofensa per a aquests valencians. Una ofensa. Una ofensa. I li vaig a dir més. El president de la Generalitat ha aconseguit que en la llei orgànica de millora de la qualitat educativa el valencià siga avaluat com la literatura i la llengua castellana. En les matèries, en el final, la prova final d'ESO i de batxillerat. I això ho ha aconseguit el president de la Generalitat. No ho ha aconseguit vostè, que vostè tracta el nostre valencià com una llengua de segon i una entitat de segon del català. Això és una ofensa i li demane, per favor, que ho retire com a valenciana.